aquí heu iniciat el Ramon i ara anem a fer una filmació. Anem a ballar al Ball de Ramis. Però aprofitarem per fer una filmació que ens servirà pel nostre proper videoclip de l'orquestra Jordi Català, paper de professor, orquestra i cors. Aquí tenim tot el resultat del cors. Aleshores, el que vulgui, vosaltres aneu ballant i anirem filmant la cançó pel videoclip. El que vulgui, sí. I vosaltres balleu normal, com més gent va millor, perquè el que es tracta és que es vegi no que hi ha la càmera, sinó que la càmera anirà fent, i nosaltres anirem cantant. Pot ballar tothom, com més gent balli, millor. Així que, doncs, sisplau, sortiu a la pista quan comenci la cançó. Vosaltres aneu fent, i jo, en un moment determinat, baixaré aquí amb vosaltres, com si anés vos, i amb l'Ester farem unes tomes dels primers planos aquí per a vosaltres que aneu normal. Així doncs, si el que vulgui i em faci un favor, podeu anar sortint a la pista. Si vols esperar un moment aquí. Vinga, tothom a la pista perquè ens arriba el bar. Atenció, senyores i senyors!